La construcció d'aquest dipòsit es va iniciar cap a l'any 1784. El primer que van fer va ser excavar un gran forat en una zona que antigament era la parròquia de Sant Martí i la part on se situava l'estudi general des d'època medieval. Per tant, era un espai on hi convivien la població, els estudiants, hi havia algunes de les aules. Avui en dia encara tenim alguna pervivència d'aquesta parròquia, com pot ser, per exemple, l'església de Sant Martí. Una parròquia, un barri que situaria més o menys des de l'església de Sant Martí a l'espai que avui en dia ocupa el centre d'art de la Panera, la plaça del Dipòsit, el Mercat del Pla. És una construcció que tenia com a objectiu facilitar l'accés d'aigua en condicions a la població de la ciutat de Lleida. La construcció del dipòsit no la podem deslligar d'un conjunt de fonts que també es van bastir paral·lelament al dipòsit. Sabem que, per exemple, en època medieval, la mitjana de consum del vi era entre 1 i 2 litres diaris per persona. El consum de vi era molt elevat entre la població. El vi era molt més segur que no pas l'aigua. Hem de tindre en compte que en aquells moments la gent a les cases no tenia aigua, no tenien aixetes com tenim avui en dia, sinó que havien d'abastir-se d'aigua d'altres maneres. Construïen pous, o si no s'aprofitava l'aigua de la pluja, a través de cisternes que també es podien anar reomplint, o amb l'aigua del riu Segre. El que passa és que moltes vegades aquestes aigües no estaven en condicions i això el que provocava eren epidèmies. No únicament a la ciutat, sinó que això era d'abast general. Cap a finals del segle XVIII es decideix constituir una junta sanitària que analitzi de per què la gent emmalalteix. Redacten un informe on hi ha 9 punts, 9 causes que donen raó a que la gent emmalalteixi. Una de les causes principals és justament l'aigua. L'aigua no està en condicions, és una aigua moltes vegades contaminada. No hi ha un sistema de clavegueram suficient ni prou desenvolupat. Dins de la ciutat també hi ha animals i, per tant, hi ha femers. També hi ha els cementiris ubicats dins de la ciutat, al costat de les esglésies. Quina serà la solució? Doncs facilitar que la gent arribi a tindre aigua en bones condicions. I aquest és l'origen de la construcció d'aquest dipòsit. Té una planta més o menys quadrada, de 31 metres d'amplada per 31 de llargada i 10 d'alçada. Podem observar un total de 25 pilars i en la part superior hi ha un total de 6 voltes construïdes amb maó. Hi caben uns 9 milions de litres d'aigua. L'arribada de l'aigua al dipòsit es fa a través del canal de Pinyana. Aquest és un canal que té els seus orígens al segle XII, és un canal de regadiu i un dels braçals, a través de la Sèquia Major, ja arribava molt proper a la ciutat. Des d'aquí es fa un accés fins a arribar al dipòsit. I alhora construir una sèrie de fonts en punts estratègics de la ciutat. La mina d'aigua des del dipòsit se n'anava cap a la zona de la plaça de l'Hereta i des d'allí hi havia 2 ramals. Un que baixava pel carrer de la Palma fins a la Catedral Nova i en aquest primer moment es construeixen la Font de l'Ensenyança i la Font de la Catedral. El segon ramal aniria a parar fins a la plaça de Sant Joan i en un primer moment es van construir una font a la plaça de Sant Francesc i una font a la plaça de Sant Joan.
A partir de la construcció del dipòsit i, per tant, també d'aquestes fonts, que finalment seran 6, tot i que s'aniran ampliant, s'aniran movent de lloc en diferents moments, canviaran d'emplaçament o algunes fins i tot desapareixeran, la gent no tenia aigua directament a la casa. Aquest fet que avui en dia és tan habitual, que arribem a la cuina i obrim l'aixeta, això no va arribar fins al cap de 100 anys de construir el dipòsit. Cap a l'any 1878 és l'any en què comença aquest abastiment d'aigua potable a les llars i que s'anirà ampliant al llarg dels anys. Aquest dipòsit va estar en funcionament fins als anys 70. A partir d'aquell moment podríem dir que gairebé va caure en l'oblit. No va ser fins als anys 90 que un grup de submarinistes va decidir entrar i veure què és el que hi havia aquí, què és el que hi trobarien i en quines condicions estava. De fet, el dipòsit no estava buit, sinó que estava totalment ple. Per això van entrar-hi, van fer una prospecció, van fer un anàlisi de diferents mostres d'aigua i se'n van adonar que era aigua totalment potable. Estava encara en bones condicions. I a més se'n van adonar que aquesta era una gran infraestructura. Finalment, l'any 1996, aquest dipòsit es va buidar i es va preparar per obrir-lo al públic. Fins avui en dia, que forma part del Museu de l'Aigua i tot el conjunt de la població poden gaudir d'aquest magnífic espai.